I després, dansa, música i una exposició per passar un bon cap de setmana a la Terra. I podeu cloure el cap de setmana amb l'escultura que pensa de Salvador Joan Pere. Una experiència on l'artista proposa una reescriptura de l'obra de grans mestres, seguint la petja del que va fer Borges, amb el relat Pierre Menard, autor del Quijote. La veritat és que s'ha d'estar més il·luminat que el Quixot per aguantar-vos a tots. Hola, señores marcianos. Me gustaría preguntaros una cosa, y es si en vuestro planeta tenéis Segways y panaderías donde ponen mensajes de un café te da una sonrisa y cosas así, porque me estoy pensando en ir allí a vivir, porque yo los Segways y las panaderías con mensajes de Mr. Wonderful no los soporto más. Así que si me acogéis estaré feliz. Si no tenéis eso.